però que avui, gràcies a aquests documents que tenim damunt la taula, que són, d'una banda, com és això, els requeriments o les demandes... O... Sí, és un escrit al Tribunal Constitucional, escrit, per un cantó. I un escrit al Tribunal Suprem, per un altre cantó. És més llarg el del Suprem que el del Constitucional. És que... Sí. A més, més raonat, aquest. Sí. No, perquè són dues coses diferents. L'escrit del Tribunal Constitucional és, per dir-ho d'alguna manera, la tercera versió. És a dir, perquè la gent estigui, sí, perquè la gent estigui una mica situada molt breument, però sempre fot uns rotllos que no m'ho acabo, intento ser sintètic. Es va presentar una demanda d'empara contra la situació de presó provisional del Jordi Sánchez. També en Jordi Cuixart ho va fer. I aquestes demandes d'empara van ser admeses a tràmit pel Tribunal Constitucional. Però encara no ha dit res. No, llavors, per altre sí, el que jo demanava, comparant amb el que havia passat amb els condemnats de Blanquerna, que se'ls havia suspès l'ingrés a la presó perquè s'havia admès a tràmit. Ja s'havia fet un judici. Ells estaven condemnats i havien de complir, sembla que era una pena de 3 anys de presó, i se'ls hi va suspendre, o 4, se'ls hi va suspendre. Llavors, nosaltres demanàvem, per altre sí, que també se'ns tractés de la mateixa manera, per tant, que se suspengués, si s'admetia a tràmit, la situació de presó provisional. No només per al tema de la pròpia situació de llibertat personal, que també es plantejava amb el tema de Blanquerna, sinó perquè en aquell supòsit, quan jo vaig presentar l'escrit, el Jordi Sánchez era candidat a unes eleccions al Parlament de Catalunya i, per tant, demanava, a més, un plus, que era poder participar en la vida política com qualsevol altre ciutadà, tenint en compte que era innocent a tots els efectes. Això és, no ens van dir si s'admetia o no, i quan es va admetre a tràmit el recurs, el Jordi Sánchez ja va passar a un estatus superior, que era ja diputat electe al Parlament, perquè havia aconseguit formar part de l'art parlamentari i el ser escollit pels ciutadans de Catalunya. Llavors vam fer un segon escrit dient, escolti'm, ara ja tenim una coseta més, ja no només és un candidat, sinó que... I ara avui hem fet un passet més, que és, ara ja no només és diputat del Parlament de Catalunya, sinó que el president Roger Torrent l'ha proposat com a candidat a ser investit president de la Generalitat. I, per tant, per això és més curtet, perquè simplement és afegir coses que ja hem dit altres vegades. L'altre no. Però també és veritat que altres vegades ja havíeu demanat la llibertat de Jordi Sánchez, no? En el Suprem. El Suprem. En el Suprem. I aquí... Perquè, per cert, són dos llocs diferents. Això s'hauria d'editar, perquè ja que parlem de llibres, que hi ha aquí una literatura, a part d'aquesta fórmula que dius per altres sí, això és... És llenguatge jurídic. Sí, els que no som del ram... És a més a més. A més a més. Però aquí, per exemple, con los debidos respetos, no acierta a comprender esta defensa cuál es la razón para un tratamiento tan radicalmente desigual entre el señor Sánchez y los restantes investigados que tienen la condición de diputados. Perquè aquí, fins i tot, entreu en tot el que va passant dia rere dia. Esclar, és a dir, jo ja vaig demanar la llibertat, l'he demanat, no sé si 2, 3, 4 vegades, i la demanaré totes les que calgui i l'ordenament jurídic em permeti. I està pendent de recurs d'apel·lació la denegació de la llibertat. Però ara aquí hi ha uns fets que són nous. I això és el que motiva, perquè la gent diu que si el jutge Llarena autoritzarà o no autoritzarà, això és la segona part, això és subsidiàriament. Nosaltres demanem al jutge Llarena la llibertat del Jordi Sánchez. I demanem la llibertat del Jordi Sánchez per diverses vies. Un, perquè ell denega la llibertat dient que formem part d'una espècie d'entramat de l'Enfocats, que són un comitè, una espècie de comitè estratègic, i llavors diu, escolti'm, 3 dels que estan a la presó resulta que formen part d'aquest comitè estratègic i, per tant, tenen un plus i a diferència de la resta, que els he deixat amb llibertat, amb fiança, aquests se'ls deixo a la presó. Llavors, nosaltres s'ha produït que en les últimes setmanes s'ha citat a declarar diverses persones que també formen part d'aquest document. I hi ha com diversos graus. Sí, i llavors a ninguna d'aquestes altres persones se'ls ha acordat la presó provisional. Marta Rovira va haver de pagar una fiança. Marta Rovira, Marta Pascal, Artur Mas, etcètera, etcètera. Llavors, nosaltres això ho posem de manifest per dir, escolti'm, miri la diferència de tracte que me l'hauria d'explicar. Si tots formem part d'aquest comitè
i resulta que, per tant, hem de romandre a la presó aquestes quatre persones perquè estan al lloc, expliquin per què en els altres, amb el mateix criteri, vostè ni tan sols els hi aplica mesures cautelars. I després una segona dada important, que és que la setmana passada va ampliar la instrucció. Sí. I per tant... Com ha fet avui també la jutgessa Lamela... La jutgessa Lamela respecte a l'altre tema del Sant Rodríguez. I aquesta és una cosa molt important, perquè al final, quan parlem de si el Jordi Sánchez pot sortir o no pot sortir, el que hem de tenir clar és que els quatre que estan a la presó són presos preventius. I per tant la gent, siguis del PP, de Ciutadans, dels Comuns, del partit que vulguis, el que has de tenir és un respecte profund, i això és el que jo noto a faltar amb diversos dirigents polítics, que no ho he sentit de ningú, és que ninguna d'aquestes persones ha estat adjudicada. Per tant, són innocents, igual que qualsevol dels que estem en aquesta taula o de qualsevol persona que ens estigui en aquest moment veient el programa. I per tant, crec que és una dada molt significativa, perquè prolongar la instrucció i tenir persones a la presó significa que ens n'estem anant a un any o un any i mig de persones privades de llibertat sense que se'ls hagi adjudicat i, per tant, estem subvertint el que és l'essència del procediment, que és que el jutge instructor instrueix i el jutge sentenciador sentència. Ara li demanarem a Jordi Pina si és optimista o si com veu la jugada. En tot cas, ja que hem fet referència als diferents grups polítics o les reaccions dels diferents partits, escoltem-ne una bateria del que s'ha dit al Parlament avui i de seguida també ampliem l'espectre perquè els nostres convidats a fer tertúlia i diguin la seva. Ningú vol que Sánchez sigui president de la Generalitat. És tot una farsa per allargar el procés, per tenir més embolic, per embolicar la troca. Ja ho sabem. Per tant, no enganyen a ningú. Jo crec que tothom sap que ningú vol que Sánchez sigui president, ni Puigdemont. El que volen és embolicar la troca, allargar el 155, victimisme, enfrontament amb l'Estat, que és l'única cosa que saben fer. Insistir en aquesta via és una pèrdua de temps i, a més, està condemnada aquesta investidura al fracàs. Necessitem un president a temps complet. Esperem que el president tingui a bé a informar primer els grups parlamentaris i els membres de la cambra abans que el conjunt de la ciutadania per poder treballar com toca, perquè creiem que és un menysteniment. Si la urgència, efectivament, que vam constatar en el ple de la setmana passada, era recuperar les nostres institucions, doncs anem una mica tard perquè ja portem 2 mesos amb aquest debat que s'eternitza. No volem provocar un escenari d'eleccions perquè entenem que aquest no és un escenari òptim, però tampoc aquest escenari ens farà acceptar una proposta de gestió de l'autonomisme. Deixem que hi hagi negociació, negociació, negociació. El procés està madur perquè dilluns tenim una sessió d'investidura. I també Esquerra, que aquí no l'hem vista, no hi ha hagut avui un pronunciament d'en Sergi Sabrià, però sí que hi havia la referència de la representant del PSC que es queixava, de fet hem conegut la data gràcies a la seva escrita al Constitucional, on es diu parla del dia 12. Sí, perquè ho he demanat avui abans de presentar l'escrit, perquè per mi és una data important. I certament aquí m'he columpiat, perquè jo pensava que ja era oficial i per això ho he posat en l'escrit. Deixa'm dir una cosa important, perquè fixem-se com és el complex que és tot això. El jutge Llarena ens diu, i em diu en l'última resolució que no deixa en llibertat el Jordi Sánchez, que és que no el deixa en llibertat, resumit i mal dit, perquè és independentista. I, per tant, hi ha un risc de reiteració delictiva. I és fantàstic que la CUP no recolza la candidatura del Jordi Sánchez perquè és autonomista. O sigui, és d'una barbaritat tot que dius, bueno, doncs escolti'm, el que diu la CUP ja em va bé, doncs deixi'm en llibertat. Si la pròpia CUP diu que el Jordi Sánchez és autonomista i no és independentista, doncs escolti'm, no sé què espera el senyor Llarena en deixar-me en llibertat. A mi m'encantaria que aquest argument funcionés i fem-lo servir tant com calgui, però jo no sé si la CUP... Perdoneu que faci aquest joc, perquè és molt pervers. Sí, és meravellós, i tant de bo funcionés. Jo no crec que la CUP pensi si Jordi Sánchez és o no és autonomista, sinó que, en tot cas, el programa que es presenta ho és. És a dir, no és tant un problema amb Jordi Sánchez en concret com que la proposta política... Ho sé, ho sé.
Ho sé, però... No, no, sí, sí. Però vull sí. dir que jugo amb que per un cantó et diuen que ets molt dolent, que ets molt dolent, que ets molt dolent, que ets molt dolent, i que segur que si surts al carrer doncs proclamaràs la independència per allà on vagis, i per un altre cantó et diuen no, escolta, ens estem aplegant al propi 155 i a l'estat espanyol. No? És una mica la dicotomia aquesta. Has dit Josep Joan, Andreu? Jo sí. Creus que el jutge Llarena... Jo crec que hi ha dos aspectes del que està passant en aquest moment. Un és l'aspecte jurídic i dels drets de Jordi Sánchez en aquest cas. Jo crec que l'advocat Pina tota la raó del món. Jo insistiria en un punt. Ara el jutge Llarena i també el Tribunal Constitucional haurien de tenir en compte que encara s'està impedint l'exercici d'un dret més important, que és el dret a ser candidat a la presidència de la Generalitat. Per tant, cada vegada s'està posant la presó provisional per sobre de drets constitucionals més importants. I això és el que fan el Tribunal Constitucional i els jutges molt sovint, sopesar quin dret pesa més. Si aquests drets, que són nuclears a la democràcia, no pesen més que la presó provisional, en aquest cas, per aquestes raons que sabem que s'aguanten amb pinces, jo no comprenc què pot pesar més i, per tant, jo crec que haurien de variar la seva opinió. Però també sabem que és molt improbable que la variïn. I, per tant, la qüestió política, només vull dir això més, la qüestió política és per què es fa això. Ara és clar que hi ha alguns que pensen, alguns a Esquerra Republicana ho han dit clarament, que pensen que ara, no és que ells abandonin els seus objectius finals, però que ara han d'anar més a poc i que ara es tracta d'un govern efectiu. Això és diferent del que diu la CUP, molt legítimament, però si volen això, que ho facin. Que ho facin ja, perquè si no, això està traient tothom de polleguera. Astrid i Andreu? Sí, però efectivament, si aquesta és la línia, Jordi Sánchez no és el candidat. Aleshores, aquí la conclusió que podem extreure és que presentant a Jordi Sánchez com a candidat, no només es desdiuen Junts per Catalunya de tot l'argumentari que havien utilitzat prèviament, sinó que el que fan és mirar d'aprofundir en aquesta estratègia que el que posa de manifest, des de la seva perspectiva, és que l'Estat no atorga les suficients garanties democràtiques. No? I no serveix tant per resoldre el problema veritable que hi ha, que afecta el conjunt de la ciutadania de Catalunya, que és l'absència de govern, sinó que segueix provocant un enfrontament i segurament si aquesta setmana sabem doncs, que, efectivament, com apuntava el professor Moreso, doncs, hi ha un desequilibri en quant a quin dret ha de prevaldre i el dret de sufragi passiu és un dels drets que en tot ordenament d'un estat de dret ha de prevaldre, doncs això servirà per augmentar els arguments d'aquells que volen confrontar-se a l'estat espanyol, però no resoldrà la situació d'investidura. Perdona, això que dius del dret passiu, si no el deixen en llibertat, pot ser votat igualment, Jordi Sánchez? Des de la presó, diríem, presentar i que sigui un altre que el representi? Pel que va dir el... Té dret a votar i té dret a ser votat? És tot una gran discussió, però el Tribunal Constitucional es va pronunciar fa no gaires dies, un dissabte a la tarda, el dia que van anar a buscar magistrats per Europa, i aquell dia el Tribunal Constitucional va dir, pues, probablement, molt referit al president Puigdemont, que no es podia fer el debat d'investidura si no era presencial. I en aquest sentit sí que hi ha, jo penso que hi ha una discussió, però seria una discussió que ens portaria moltes hores, i és que en allà es deia, no, escolti, vostès que no, referit al president Puigdemont, vostè no pot estar investit com a president perquè vostè no està aquí, no vol venir. No vol venir. Si vostè vingui, i llavors ja veurem. En el cas del Jordi Sánchez, com de qualsevol dels altres que està a la presó, no és que no, el Jordi Sánchez es mora de ganes d'anar dilluns, és que no el deixen, i això és diferent. Llavors, jo no sé, els lletrats del Parlament, com ho interpreten d'una manera o d'una altra, però en principi, pel que ha dit el Tribunal Constitucional, el debat d'investidura no es pot fer si no és presencial pel candidat. Andreu. Bé, no sé, abans comentàveu que el principal problema de Catalunya és l'absència de govern. Jo crec que és l'excés de govern espanyol i l'excés de govern fins i tot en la justícia i en qualsevol lloc, és a dir, els mitjans de comunicació, tot està controlat pel govern espanyol. I per això mateix, per aquest motiu també, doncs Jordi Sánchez està a la presó i a més l'opinió pública està a favor de que estigui a la presó a Espanya. A més, doncs, no tenim
governa la Generalitat, i per tant això jo entenc que és un excés d'Espanya, diguem-ne. Aquest és el principal problema. L'altra qüestió és que és evident que partim de la situació en què que la Generalitat està intervinguda i que això comporta uns problemes al dia a dia i els comporta a la població. No és una cosa etèria, una cosa simbòlica i que no té conseqüències. Sí que les té. Però jo quan veig els representants dels partits polítics espanyols parlant d'això, quan ells han estat els principals responsables de que això passi, perquè ningú els ha obligat a fer-ho, diguem-ne, ells ho han fet per voluntat pròpia, no? Des del Senat, seguint les ordres també del govern espanyol, aleshores jo em pregunto per què posen tant èmfasi en aquesta qüestió. En tot cas, hauríem de parlar, de mirar de dissimular, perquè això, aquesta situació l'han creat ells. Això és així. Jo entenc el tema de la investidura d'en Jordi Sánchez també des del punt de vista aquest de posar l'estat espanyol en contradicció. Ara mateix, si el jutge ofereix uns arguments per un candidat i ara per un altre sembla que n'ofereix uns altres, doncs això que ens ho expliquin. Ara bé, també és cert que penso que faran el que els hi roti, així de clau dic, eh? I llavors, quan l'advocat planteja que li han anat plantejant al jutge un seguit de qüestions que el pres, diguem-ne, la seva situació personal ha anat canviant, és a dir, que es presentava a unes eleccions, que després era diputat, que ara és candidat a la presidència de la Generalitat, i jo em pregunto, això realment pot ajudar a que el deixin anar, o més aviat és al revés? Vull dir, jo entenc que si el tenen a la presó, precisament, és per això, és perquè no pugui participar políticament i el tenen a la presó per una qüestió ideològica. Per tant, com més arguments d'aquest tipus se li donin, i no dic pas que no s'hagi de fer, eh? Dic, no pot tenir un punt contraproduent, això, perquè si realment el que busquen és tenir-lo tancat per qüestions polítiques, com més arguments polítics se li posin, més el tancarà, entenc. Clar, que, no? Ja entenc que vostè ha partit de la base que això no passa així. Clar, no? és que si partís d'aquesta idea, sí. Ja hauria posat una querella per prevaricació. Jo intento fer la meva feina com la resta, pensant que a Espanya hi ha divisió de poders, pensant que els jutges prenen decisions amb consciència i que creuen que són les més encertades, encara que jo pugui considerar que estan equivocats, i per tant mai em puc plantejar, i no ho puc plantejar, perquè si no plegaria, que realment el Jordi Sánchez està a la presó perquè no volen que participi en la vida política. Perquè no hem d'oblidar que el Jordi Sánchez no ha participat mai en la vida política. I això és una de les coses que em fa molta gràcia, quan sembla que no sé qui vaig sentir... No sé com a si diputat, era el... vols dir? Sí, sí, com a diputat. Mai, ell mai ha estat en una formació política. I no sé qui deia un dia, deien... No, és que, clar, s'ha presentat a la política estant a la presó. Perdoni. S'ha presentat a la política amb unes eleccions que les ha convocat el president del govern de l'estat espanyol. I que s'hi ha presentat lliurement, com a qualsevol altre ciutadà, i amb un programa electoral que no ha estat impugnat per ningú ni ha estat declarat il·legal. I llavors, per tant, aquesta persona té els mateixos drets que qualsevol altre. I jo quan veia la senyora Arrimadas, quan veia el representant del Partit Popular dient aquestes coses del meu client, a mi em dol. A mi em dol, perquè això, si m'ho diguessin d'un país, però que realment ningú, perquè no surt ningú, ningú representant polític, ni de l'esquerra, ni del centre, ni de la dreta, dient que el més sagrat és la presumpció d'innocència en aquest país, això és que després es queixen si volem plegar d'aquest país. Però és que això és molt gruixut, que no es digui. És la presumpció d'innocència sagrada si és un cas de corrupció del PP. Llavors, és bueno, això no ho sé, però vull dir, jo proclamo i reclamo novament i amb tota la contundència, amb tota la vehemència possible, que el Jordi Sánchez, igual que la resta de persones que estan preses en aquest procediment, són clarament innocents. I no deixaran de ser innocents fins que un tribunal declari amb una sentència ferma, amb totes les garanties i amb tots els drets de defensa inherents, que la pròpia Constitució, aquesta Constitució, que des d'Espanya s'omplen la boca i que diuen que aquí la malmetem, doncs aquesta Constitució consagra en l'article 24 la presumpció d'innocència. I ningú dels representants polítics està defensant la presumpció d'innocència d'un ciutadà que té tots els drets civils i polítics intactes. Bèl·lorit, perdoneu la teva. No, no. I anirem a buscar què s'ha dit avui al Senat. Avui no es votava el 155, però avui hi ha hagut sessió de control. I aquest debat, i també en passadissos, han sortit referències a Jordi Sánchez.
No, a mi em sembla admirable la capacitat del senyor Pina de defensar aquesta independència judicial que crec que cada dia es demostra més que no existeix. I, de fet, fins i tot hi ha un grup de jutges i advocats que han dit que ells faran vaga si la cosa no canvia. No? És a dir, que ja hi ha dintre del mateix col·lectiu persones que estan dient però això no pot ser. No? És a dir, s'ha de assegurar el 100% la independència judicial i no pot haver-hi aquestes notícies de he trucat a tal i ja se lo afinamos. És que això és inacceptable. No? Llavors jo entenc que com a estratègia de defensa, etc., s'ha de jugar com si el joc fos net, sense perdre de vista que el joc no és net i que és molt evident perquè el tenen a la presó. Perquè jo discrepo, sí que he participat en la vida política des d'una organització cívica que tenia un objectiu molt clar, que no enganyava ningú i que estava molt clar. I això és una forma de participar en la vida política i això és el que no li perdonen. No? Dèiem això que volíem veure què s'havia dit avui al Senat. Miquel Moreno ens ho explica. La sessió de control al govern del Senat ha donat avui per molt. Seria convenient, quizá, no amenazar a los jueces con querellas, sino dejarles trabajar. Català respon així a l'amenaça de Junts per Catalunya de presentar una querella criminal contra el jutge Llarena si impedeix a Jordi Sánchez assistir al ple de dilluns sobre la seva investidura. La presidenta de la Generalitat per delegació en aplicació del 155 ha anat a buscar els periodistes per referir-se a Catalunya i a la pregunta del Tribunal Constitucional al Parlament. Si la candidatura de Puigdemont sigue o no adelante. Entonces yo creo que esa es la pregunta más pertinente en este momento. Vist que hi ha un nou candidat, Jordi Sánchez, el Tribunal s'ha estalviat pronunciar-se sobre el recurs de l'executiu de Rajoy contra la investidura de Puigdemont i dona 10 dies a les parts. Tot això ha passat als passadissos, però dins l'hemicicle, el senador Cleries li ha demanat a Rajoy per què nega que Puigdemont o Sánchez puguin ser presidents. La setmana passada usted dijo mientras no haya un presidente limpio no habrá normalidad. ¿Usted puede hablar de candidatos limpios? No quiero un gobierno que esté a favor de un proyecto de ruptura y deje fuera a la mitad de la población. The Times decía, España debería dejar de acosar a los independentistas y negociar. Que formen un gobierno ya, pero fórmenlo ustedes, porque como usted acaba de recordar, nosotros tenemos 4 diputados. ¿Piensa seguir por la vía del intervencionismo y la represión o piensa por fin iniciar la vía del diálogo bilateral? Pero para dialogar primero tiene que haber un gobierno. Observin que per primera vegada Rajoy no nega el diàleg bilateral. A veure si és un lapsus o una alternativa de futur. Ho veurem. Tampoc no ha faltat a la cita la senadora republicana Mireia Cortés i ha posat el focus en Jordi Pessarrodona, el pallasso que es va fotografiar amb un guàrdia civil. Señor ministro, ¿le parece normal al gobierno que un payaso haya sido denunciado y se enfrente a una pena de cárcel? Este gobierno no está ni para cuestionar ni para valorar las decisiones judiciales. El odio es el que tiene la Guardia Civil, que no solo denunció a Jordi Pessarrodona, sino que el 1 de octubre fueron casualmente gracias al pueblo, a su pueblo, en el que él es concejal, y le agredieron a él y a sus vecinos y vecinas. Porque la denuncia es por incitar a la hostilidad contra los agentes de la Guardia Civil, alentando la desobediencia activa contra los agentes. Potser és el moment de recordar que el diccionari defineix la postveritat com el substantiu que descriu la situació en què, a l'hora de crear l'opinió pública, els fets objectius tenen menys influència que les crides a l'emoció i a les creences personals. Doncs el debat que hi ha hagut al Senat i també els passadissos. Per cert, el Tribunal Suprem té termini per pronunciar-se davant d'aquest document? Espero que sigui abans del dilluns. Però no. Tècnicament, com que hi ha una petició de llibertat, hauria de donar trasllat al Ministeri Fiscal i a l'acusació popular de Vox perquè manifestin si s'adhereixen o no. Podria començar a ser un signe de normalitat i podríem començar a treure'ns els llaços grocs si el Ministeri Fiscal, la Fiscalia General de l'Estat, per exemple, s'adherís a la petició de la defensa de llibertat, no només meva, sinó la d'altres interns que també s'ha demanat. Astrid? No, la vicepresidenta plantejava una pregunta, no?, si s'havia retirat
la candidatura a Carles Puigdemont. Bé, ell s'ha retirat, però en tot cas aquesta pregunta qui l'hauria de respondre és el Tribunal Constitucional, que encara sí. ha de donar resposta a bastantes coses pendents al respecte. Ha donat 10 dies de marge, no?, per si les parts que volen fer. No sé si és una manera de no contradir el govern de Mariano Rajoy i que no li piquin la cresta amb ells, no? Sí, és... no. Això és això, han donat llargues en aquest cas, a veure si ara ja no es torna a parlar de Puigdemont com a candidat, ja no han de pronunciar-se i passen a la pàgina de què passa amb la presentació de Jordi Sánchez. Però i aquí deixeu parlar. Jo voldria fer una referència en aquesta qüestió de la llibertat d'expressió, perquè està molt present i crec que mereix la pena. Perquè algunes vegades diu la llibertat d'expressió té límits. Home, algun límit té, això ho sabem tots. Algun límit té. Un límit que sempre diuen els juristes, en anglès, perquè ho va dir el jutge Holmes, bueno, si un utilitza la llibertat d'expressió per a crear el que ell deia un clear and present danger, i posava l'exemple un crida foc a un teatre, perquè això era el segle XIX, si crida foc a un teatre no li hem de deixar fer això, perquè està clar que posa en perill a la gent. Aquest és un primer límit. Hi ha un segon límit que tothom accepta, que és el límit de l'honor de les persones individualment. Jo no puc insultar una altra persona, i això sembla bastant raonable, no puc fer això. Aquests són els clars límits. Però últimament, i jo vull dir, perquè això és un problema més gran del que s'ha posat, últimament, no a Espanya, sinó a molts països del món, s'ha introduït també que la llibertat d'expressió té el límit del que s'anomena delicte d'odi. I això és, diguéssim, menystenir persones que pertanyen a col·lectius vulnerables. Menystenir col·lectius vulnerables. Bueno, això obre un marge, jo no estic segur, és un tema important. Jo sempre, juristes, no, sempre hem estat més favorables a la llibertat d'expressió, però hem de reconèixer que determinades frases dites, per exemple, aquí, de col·lectius que són molt vulnerables, com els immigrants i tal, són qüestionables. Jo vull dir, no és fàcil això. És obvi que en això no ha hagut excessos, però quan entrem en l'àmbit del delicte d'odi, comença a haver marge per al dubte. Això és el que vull dir. De seguida l'Andreu i l'Abel, hi ha un aspecte que encara no hem comentat i que, en canvi, tots aquests dies comentava abans que s'arribés a aquesta situació, que és el cas Yoldi, que sí que surt referit en els vostres documents, que no sé si es farà servir o no. No sé si intueixes que es pugui fer servir. No, l'argument que farà el Tribunal Suprem, això ho tinc apamat, però, evidentment, un no pot deixar de fer referències al que és i ha sigut quasi bé l'únic precedent que hi ha hagut en l'Espanya democràtica. El que dirà el Tribunal Suprem és que el Tribunal Suprem no ve condicionat per resolucions que hagi dictat un òrgan inferior com és una audiència provincial. El que passa és que nosaltres aquí posem de manifest que no es tracta de competències de que el Tribunal Suprem sigui un òrgan superior i que no tingui que fer cas, evidentment, això ja ho sabem, que l'audiència provincial doncs, pot tenir referència sobre el Tribunal Suprem, però a l'inrevés doncs, no ve vinculat. Però el que passa és que el que intento posar de manifest en aquest escrit és la diferència de tracte. És a dir, amb el degut respecte cap al senyor Yoldi, estava acusat de delicte de terrorisme. En una època molt convulsa de la democràcia, de la jove democràcia espanyola, i un tribunal espanyol va donar una lliçó de ponderació i de valoració de béns en joc, tenint en compte que el més còmode, i en aquella època, perquè ens hem endinsat a l'hemeroteca de l'època i totes les veus eren molt més contundents en contra de que el senyor Yoldi pogués anar al Parlament. Hi ha una petita diferència, i també la posem aquí de manifest, i és que Yoldi no tenia cap possibilitat, cap ni una, de ser investit lehendakari. Yeah. I amb en Jordi, malgrat que hi ha aquesta situació que no se sap, però sí que hi pot haver una possibilitat. I això jo crec que el tribunal ho pot tenir en consideració, i ja expliquem en l'escrit que no ho hauria de tenir en consideració, però la diferència és abismal. Estem parlant d'una persona que en aquest moment està imputada per un delicte de sedició, que és el delicte de sedició que l'imputen és haver convocat via WhatsApp a 2.000 persones, que després van ser 40.000, a fer una protesta pacífica davant de la Conselleria d'Economia, i el precedent de l'any 87 era una persona que estava
presa preventivament per delictes d'enaltiment al terrorisme. Sobre els delictes d'odi, em sembla que és important recordar que hi ha gent que hi pot estar més a favor o més en contra, però en tot cas el que cal recordar, fins i tot els que estem a favor, que hi ha col·lectius vulnerables que mereixen una atenció especial i mereixen una protecció especial, i que tu no pots cridar merdes racistes impunament o merdes masclistes impunament, com passa cada dia a tot arreu. Hem de recordar que això està dirigit a protegir col·lectius vulnerables. El rei no forma part de cap col·lectiu vulnerable. El rei forma part, de fet, és la persona, és el membre únic, no?, del col·lectiu de gent que pot ser rei d'Espanya sense que l'hagi votat ningú, fins i tot quan ens van fer aquest truc de màgia d'on està la bolita, quan el seu pare va picar, no? I van decidir que no calia preguntar, tot i que hi havia molta gent a l'estat espanyol, no només al Principat, que creia que potser hauria estat un bon moment per a plantejar-nos si volem continuar amb això o si volem un altre tipus d'organització. I, per tant, té tots els privilegis. És a dir, en cap cas pot ser delicte d'odi res que vagi en contra del rei, perquè tu no pots promoure res contra aquest senyor que té tots els privilegis, que té totes les defenses, que té tot el poder, no? Però deixa'm dir-te una cosa, és veritat el que dius, però això no és culpa dels jutges, eh? Perquè el rei... Home, si s'ho inventen, que és delicte d'odi, sí que és culpa d'ells. Però deixa'm explicar. Sí, sí. Perquè hi ha un article al Codi Penal d'injuries al rei, directament, i als seus ascendents i descendents. Això ho va aprovar el Parlament, delicte, no? Parlament de la Democràcia, el Parlament de la Democràcia, el Codi Penal de la Democràcia, perdoneu, Codi Penal de la Democràcia 1996, però una majoria amplíssima, ara no té a dir qui va votar o no, van votar aquest article que diu lloc. Els ascendents. No sí, pots ni dir res de Felip II. Si tu dius que no li pots dir fill de puta, diguem-ne. Era un bèstia, algú te pot venir a dir, no? Els ascendents. Però, vull dir, això no és culpa dels jutges, fixa-t'hi, perquè els jutges han d'aplicar la llei. Sí, sí, però és que aquest article no diu que sigui... Felip II potser sí que era un àustria. Aquest article no diu que això sigui un delicte d'odi, diu que és una injúria a la corona, que això és una altra cosa. Ara, quan veiem aquestes imatges Allàs. Sí, exacte. Que deia, és que incita l'odi contra la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil tampoc és cap col·lectiu vulnerable. És a dir, és una colla de senyors blancs presumptament heterosexuals que tenen armes. És a dir, quina mena de col·lectiu vulnerable és aquest, no? No pots cometre un delicte d'odi contra el col·lectiu que té el poder. És que és impossible. Mm-hmm. Andreu? Bé, ara que parlàvem del cas Yoldi, de fet, això... El que destapa és una fal·làcia sobre la qual s'ha sustentat la democràcia espanyola i la seva relació amb Catalunya durant totes aquestes dècades. Hi havia el pretext que Catalunya no era independent i que no podia ser independent perquè al final els catalans el que no volien ser independents. Hi havia aquell relat que deia que en absència de violència es podia parlar de tot i que qualsevol tema podia ser tractat i que, per tant, Catalunya, doncs, no, primer que no hi havia moviment violent i que llavors tampoc, a més a més, no hi havia una majoria per la independència, per tant, està bé a dins d'Espanya, perquè així ho havien volgut els catalans. Ara fa poc, arran de la visita del rei, van repescar algun article del rei quan era príncep que deia en un discurs que els catalans serien allò que volguessin ser. Ara resulta que això no és així. I allò de l'absència de violència, resulta que ara mateix, quan tenim uns presos en absència de violència, se'ls atribueix una violència que no s'ha produït i, a més, hi ha un tracte diferencial més negatiu cap a aquestes persones que no han comès delictes violents que cap a persones que se les acusava presumptament de terrorisme, o se les acusava de terrorisme, en aquell cas per posar explosius a unes vies de tren, si no m'equivoco. Aleshores, bé, on s'aguanta això, que en absència de violència es podia parlar de tot? Mentida. I és quan s'ha provat, a més, s'ha trobat amb la repressió, amb una repressió més forta que si hi hagués violència, perquè si fas la comparació veus que és més forta. Aleshores, per on s'aguanta tot això? No sé com ho hem de qualificar. Ara veurem les imatges del que ha passat avui al Círculo Ecuestre, on hi havia la reunió d'un grup d'empresaris alemanys que de parla alemanya, que ocupaven... Vaja, que han agafat... Han fet un dinar on han convidat el president del Parlament de Catalunya, Roger Torrent, en aquest acte per compartir, doncs, impressions. El cas és que la cosa ha desbarrat una mica. Ara ho veuran, ara ho sentiran, en aquest episodi que els ensenyem. El derecho político del señor, del diputado Jordi Sánchez, pasa hoy por someterse a un debate de investidura.
más aún teniendo en cuenta lo que decía antes, que se pudo presentar a unas elecciones y que hoy es diputado de pleno derecho. Voto yo que todos ustedes van a la prisión. Yo he escuchado todas las opiniones y me parece de educación escuchar todas las opiniones, incluso aún las que quieran que yo vaya a prisión. Usted, como representante de todos, por favor, yo pasara de lo que es su pensamiento personal y se abstuviera de llevar este lazo. Lo peor que se puede hacer en democracia es apartar lazos y mirar hacia otro lado. Estoy convencido. Y estoy convencido que con esto estoy defendiendo unos valores democráticos que nos incluyen a todos. Volíem que en Jordi Pina veiés aquestes imatges, però no sé si tenen algun rerefons amb aquelles altres del Col·legi d'Advocats de la celebració de Sant Ramon de Raimon de Penyafort, les que van veure vostè, em sembla que les podem recuperar també, va ser pronunciar la paraula presos polítics i un seguit de membres de la judicatura, veiem aquí en un extrem de la imatge, van optar per abandonar la sala. No van demanar que anés a la presó ningú, cosa que també és d'agrair, però no sé si aquí veuen els diferents membres de la cúpula judicial a Catalunya que opten per marxar. No sé si són casos comparables o no, o si s'està detectant també aquesta manca de respecte a les pròpies institucions. Astrid. Però saps què passa? Que jo crec que això a veure... El president del Parlament té dret a dir el que ha dit. Té dret a anar amb el llaç groc, té dret a dir que són presos polítics. Però també hi ha coses que no són només de drets, sinó són de reciprocitat. Si tu vas al Col·legi d'Advocats, que hi ha tots els advocats invitats de Berlín, de Londres, de no sé què, en un dia que és la seva festa, i dius alguna cosa que alguns altres dels invitats els pots sentir malament, doncs els altres ja exerceixen el seu dret i se'n van. I igual en els alemanys, és a dir, el que passa és, si tots exercim el dret, però no estem disposats, si ho vaig dir l'altre dia, a tenir una mica de paciència i mitesa, no estem disposats, passen aquestes coses. Jo no dic que ha de fer el president, té tot el dret de fer-ho, insisteixo en això, però els altres també tenen el dret d'aixecar-se i marxar. Hi ha una qüestió que és una mica diferent, perquè un expressa la seva opinió i l'altre diu jo voto que te vayas a prisió. El cas de Bonestari vota un estilló, me referia més al... Però és que n'hi ha que hi són a prisió. És a dir, no és una cosa hipotètica que diu jo voto que te vayas a prisió, és que n'hi ha que hi són a prisió. I el president Torrent, quan està parlant davant dels advocats i parla de presos polítics, uns que s'aixequen perquè deu semblar que els sembla bé que aquests siguin a prisió. Per tant... Això ja ho dius tu. Home, evidentment que sí, els hi deu semblar bé, perquè si no, no considerarien... És a dir, considerarien que són presos polítics. Ho interpreten com una acusació i no acceptar. Exactament, és per tant que els hi sembla bé que siguin a la presó. Però no crec que siguin presos polítics, això és possible. Hi ha gent en aquest país, per exemple, jo, que crec que no és just que estiguin a la presó, ni d'acord amb la Constitució, però no crec que siguin presos polítics. Doncs llavors ja m'ho explicareu què són, llavors. Perquè, és a dir, si no són presos polítics, però no haurien d'estar a la presó, què són? No sé. Són presos en un ús indegut i desproporcionat de la presó per raons polítiques. Exacte, per quins motius? Com hi ha molta gent a Espanya. Perquè sí, els hi tenen mania o és per qüestions polítiques? Com hi ha molta gent a Espanya. Això, vostè, que és catedràtic, sap perfectament que és una fal·làcia. És a dir que n'hi ha molts altres no nega que aquests també ho siguin. És a dir, sí, n'hi ha més, d'acord, i això ho justifica, no ho justifica en absolut. Com Amnistia Internacional ha dit, pres polític és una expressió ambigua, per això Amnistia no la usa. Ells usen pres de consciència. Podem dir pres de consciència, no hi ha cap problema. Però pres polític normalment s'utilitza com un pres que només ho és per motius polítics i que el poder executiu, saltant per damunt del judicial, fa empresonar, com hi ha als sistemes autoritaris. No, però als sistemes autoritaris hi ha un sistema judicial amb uns delictes que estan a l'ordenament jurídic i que mai cap pres polític, ni en les pitjors de les dictadures, es diu que sigui un pres polític. Sempre hi ha un article del Codi Penal que diu que han comès tal delicte, perquè si no, per exemple, a Gandhi, per exemple, no se li hagués dit que havia fet rebel·lió o sedició, a Nelson Mandela... Les dictadures posen la gent a la presó i no diuen ni per què, i no hi ha cap imputació. Ens oblidem d'això, els dictadures fan això.
Això veure, no és una dictadura perquè els que van viure en temps de la dictadura... Acompanya-se la Fusella per rebel·lió, ara, no per ser pres polític, escolta, vull dir, per rebel·lió, demano, per un delicte concret. Que jo accepto que vosaltres cregueu que són presos polítics, perquè no podeu acceptar que hi ha gent com nosaltres, com jo, que creu que és un ús desproporcionat de la presó provisional, però que no són presos polítics. Per què no ho podeu acceptar, això? Però llavors, és una discrepància legítima. És veritat que en Jordi Pina abans deia que el jutge Llarena fa servir arguments polítics per mantenir-los a la presó. No, és que jo el que pregunto és, si no és per qüestions polítiques, què és, que li tenen mania personal? Pregunto, llavors, per què els tenen tancats? Perquè tenen una manera d'entendre la presó provisional i els delictes que els imputen, que jo crec que és desproporcionada i contrari al Codi Penal, com ho crec en altres casos de la llibertat d'expressió, o en altres, però això no els converteix en presos polítics, si pres polític vol dir, com jo entenc, un pres que arbitràriament, el poder executiu utilitza el poder judicial per mantenir detingut. En tot cas, el que ha passat al Círculo, Bel i Astrid, això que s'aixequi un senyor allà i diu no, tots cap a la presó. Bé, jo és que no puc deixar de puntualitzar que, evidentment, que cadascú pot opinar el que li doni la gana. No, jo només estic assenyalant que hi ha un argument molt pobre, que és estàs evitant de valorar per què es fa aquest ús desproporcionat de la privació de llibertat preventiva. I des del meu punt de vista, i en això podrem discrepar quan ens expliquis des del teu punt de vista per què ho fan, des del meu punt de vista, aquest abús és per motius polítics. Si tu tens un altre motiu de per què ho fan, doncs ens ho expliques, discreparem i ja estarà. I jo pensaré que són presos polítics, tu pensaràs que no, i aquí tots estan contents. Sobre el tema abans que deia de la reciprocitat, no? Evidentment, cadascú, bueno, el tema de jo voto que tu... Bueno, primer que la gramàtica, també aquest senyor crec que fa bastants anys que viu aquí, la gramàtica sí. Veig que encara no la domina, no? Però jo voto que tu vagis a prisió, doncs, bueno, pots dir si vols, no sé si és el més adequat ni si és el més corresponent, però d'acord, endavant, digues el que vulguis. Però després hi ha una qüestió de control del discurs, no? És a dir, quan tu li dius a una persona que no hauria de portar un símbol com un llaç groc per protestar per el que tu consideres que són presos polítics, estàs intentant controlar el discurs públic, estàs intentant controlar què és el que es pot posar a l'espai públic i el que no, no? I això va una mica també en relació amb la gent que diu no podeu penjar llaços grocs pel carrer perquè el carrer és de tots. El carrer és de tots i el Corte Inglés pot penjar un anunci de 20 metres per 20 metres i no passa res, i jo no puc penjar un llaç groc d'un metre perquè el carrer és de tots, no? Perdona, doncs si el carrer és de tots, el carrer és de tots, i abans de que es pengi qualsevol cosa des de l'anunci de 20 metres fins al que sigui, parlem-ne. I si el Corte Inglés pot pagar i penjar l'anunci de 20 metres, jo puc fer servir l'espai públic que és de tots, efectivament, i també és meu, per penjar-hi el que em sembli, i no arrencaré cap símbol que pengi algú que no pensi com jo, excepte si són símbols nazis, etc. Tothom té dret a expressar-se, però hi ha, per sobre de les voluntats individuals, hi ha les institucions que representen el conjunt de la ciutadania. I el president del Parlament és el president d'una institució que representa el conjunt de la ciutadania. I quan està en l'exercici de les seves funcions, si assumeix el risc de portar símbols que són partidistes, que no són símbols que representen la institució, sinó que representen només una part de la cambra i una part de la ciutadania catalana, doncs s'exposa a que algú utilitzi aquesta exposició dels símbols per retreure-li una situació. Això que ens planteja? Ens planteja doncs, que les institucions estan molt afeblides, que ja no fan d'institucions, i això què dona peu? Doncs també dona peu a que hi hagi d'altres persones que es permetin cometre excessos respecte de les nostres institucions. I això és el veritablement preocupant. Perquè que un empresari s'atreveixi a dirigir-se així al president, a la segona autoritat del país, doncs és extremadament greu. Pensem si en unes altres circumstàncies, si fa 4 o 5 anys, aquesta situació s'hagués produït. Però això és culpa de l'empresari, no és culpa del president del Parlament en cap cas. En tot cas, eh? I el maleducat és l'empresari, no culpa és de l'empresari. Quan les institucions... com a institucions, no? També donen peu a segons quin comportament. Jo crec que hi ha el factor pitu del sereno, diguem-ne, que... És a dir, ara mateix, o sigui, les institucions, evidentment, estan afeblides, però no s'han afeblit per un fenomen meteorològic. O sigui, estan afeblides perquè l'estat espanyol les ha afeblit. No, i perquè han pres decisions que les han afeblit. I les han pres elles de manera deliberada i de manera unilateral. Les han pres ells. Les decisions no eren per afeblir-les, en tot cas, eren per enfortir-les al màxim, diguem-ne, no?
saltant-se les seves pròpies normes. L'estat espanyol això... les ha afeblit. I partint d'aquesta base hi ha el factor Pitu del Sereno. És a dir, ara, com que l'estat espanyol ha matxacat i ha destrossat les institucions catalanes, sembla que aquí qualsevol pot sortir a menysprear-les per una qüestió estrictament ideològica. Per què us ho mireu? Només atenent a l'estirabot que ha dit un empresari alemany, i no, per exemple, si no és preocupant que el president del Parlament vagi a un acte on hi ha la majoria d'empresaris alemanys que fan d'empresaris a Catalunya i hi hagi un sector, jo no sé quan gran era, no tinc ni idea, però un sector rellevant que no li sembla bé algunes coses que fan. No, només sobre aquest senyor... Això és la qüestió que jo trobo preocupant. Disculpa, no, deixeu-me explicar que aquest que hem ensenyat o que surt, diem, és l'estirabot més gran, però diem, ha sigut la nota dominant. Se li ha parlat si respectaria la independència de Tabàrnia, se li ha dit que havien arruïnat el país. Diem, la nota ha sigut bastant aquesta que apuntava ara l'Àstrid, no? De dir que el to del debat anava una mica en aquesta línia. Però això, a mi el que em preocupa d'això, que em sembla que un sector dels empresaris alemanys senten que aquest govern no fa el que ells esperen que hauria de fer un govern. Doncs a mi em sembla que si als empresaris alemanys no els agrada, doncs no em preocupa tant. És a dir, potser a ells els molesta que el president del Parlament vagi amb el llaç groc i a mi em molesta que si el president del Parlament no té coses més importants a fer ara mateix que anar-se'n a veure uns senyors empresaris alemanys que amb tots els respectes, doncs no sé si ara mateix és la cosa que més important tenim a fer. Ara, jo accepto que com que el president... Home, està bé cuidar els empresaris, perquè generen llocs de treball i aquestes coses. Bueno, generen llocs de treball i exploten si els deixes. Per tant, no, és a dir, no ho sé. En tot cas, jo accepto com a ciutadana d'aquest país que si hi ha un president del Parlament que considera i es considera des d'on sigui que hi ha d'anar, doncs que hi vagi, faci el que hagi de fer. I espero que s'accepti també doncs, que tu pots no estar d'acord amb que vagi a veure els empresaris alemanys però hi vagi, o pots no estar d'acord que porti un llaç groc però el porti. I l'argument que has fet servir abans, Astrid, m'ha molestat especialment perquè això és dir que la culpa de l'agressió és de tots dos. No, la culpa de l'agressió és de qui agredeix. I per tant, si aquest senyor fa un estirabot, és igual el que hagi fet com si porta tatuat aquí llibertat presos polítics. És a dir, és el mateix argument exactament que diu les violen perquè porten minifaldilles. Dius, mira, no, les violen perquè són violadors. Per tant, si aquest senyor fa un estirabot, no és perquè ningú l'hagi provocat, és perquè el volia fer i punt. I perquè s'ha sentit en la posició de poder per fer-lo. I ja està. Jo el que no vull és explotar Jordi Pina. Sí, com els violadors se senten provocats perquè les dones existeixen. Aquest argument està absolutament fora del lloc, Bel. M'agradaria sentir Jordi Pina abans que marxi, perquè si no, sobre això no n'hauràs dit res. Has vist quin silenci? Sí. M'hem compensat. Com he passat de puntetes no, i no m'he ficat així, amb cap fanguet. Deixarem que descansis, com demana que fem Daniel Gavarró. I després et deixem marxar. És que... Què vols que digui? No, si, no sé, en línia del que reflexionàvem... No, home, és que tot, aviam, anem a veure, jo... que vaig estar l'altre dia en una situació totalment diferent i l'única cosa que puc fer és respectar les opinions de tothom. De la mateixa manera que vaig proclamar i vaig dir l'altre dia al president que tothom ha de respectar els discursos que fa qualsevol persona, també s'ha de respectar que hi hagi gent doncs, que no li semblen bé i marxin. Avui a mi m'ha semblat... pel to d'aquesta persona, que va deixar de ser una anècdota, doncs que no era una persona, probablement per dificultats idiomàtiques, que s'expressés amb el respecte que mereix la segona autoritat de Catalunya, però probablement també pot anar motivat per aquest problema idiomàtic, però té tot el dret del món de dir que a ell li encantaria que tots els independentistes se'n vagin a la presó, i només faltaria, i crec que hem passat la reacció del... molt honorable president del Parlament, d'una exquisitesa absoluta, expressant precisament amb una normalitat i amb una cordialitat que és el que el fa realment... No l'he vist ni que estigués molest, ni que... I suposo que això forma part del càrrec, no? Directament. I de respecte al tema de portar els llaços o no, i de que es treguin d'allò, jo tinc una idea que és fantàstica, no l'he patentada, que és que deixin en llibertat els presos, i et juro que no torna a haver-hi tonteria sobre si enllaça els ponts, si ve un tio i li diu a un altre quito los lazos porque me da la gana, i no tenim... I el president del Parlament es pot treure d'una vegada, i el Pep Guardiola no li foten multes i aquestes coses.
És una idea que llenço aquí per si la Fiscalia la vol acollir i vol demanar la llibertat dels presos. Moltes gràcies, Jordi Pina. Gràcies per haver-nos acompanyat en aquest tram de programa. T'hem explotat una mica, però hem pogut compartir també amb tu els teus parers i el teu coneixement sobre això que avui s'ha presentat davant del Suprem i davant del Constitucional. Per cert, Jordi Sánchez, com està? O no sé si tens notícies de com va... Sí, avui ja he dit abans que ha anat una companya meva del despatx, sí. I està bé, està expectant d'allò. Jo aniré dijous, hi vaig cada setmana. És un rotllo anar-te'n a fer-te 600... El mòbil no te l'han tornat a robar? No, el porto aquí. No l'ha tornat a desaparèixer? No, perquè el deixo en el taxista. El taxista ja és una persona de confiança, que sempre fem el mateix, i està molt més segur el mòbil. No pas a les taquilles d'accés a la presó. Doncs moltes gràcies, Jordi Pina.